Ivan, vols saber la meva opinió del teu rotllo amb les dones? Digues, digues. Crec que la més histèrica de totes és Caterina. De bon tros. Evidentment. I si deixes que des d'allà et toqui els nassos, t'espera un futur acollonant. I què voleu que faça, Cancela. Cancel·lar la boda? Té raó. Però no puc. Us heu tornat bojos. Per què no? Per què no? Perquè ja està tot organitzat. Duc un mes treballant a la papereria. I això què té a veure? La papereria és un tio. No tenia cap necessitat de contractar ningú, i menys encara un sanguango com jo, que només que treballar que al tèxtil. Pensa el que vulguis, jo només t'he donat la meva opinió. Perdona, Sergi, però sense voler ofendre't, no eres la classe de persona que m'agradaria tindre com a assessor matrimonial. No es pot dir que t'has anat de primera en eixe terreny, Precisament. No puc anul·lar la boda. No. Sé que Caterina és una histèrica, ho sé, però té les seues virtuts. Té virtuts que són essencials per a casar-se amb algú com jo. On penses posar-lo? Encara no ho sé. Podries posar-lo allí. Allí el mata la llum diurna. Sí, esclar, sí. Ahir em vaig recordar de tu. Ah, sí? Al taller hem reproduït 500 cartells dur que pinta flors blanques, totalment blanques, sobre un fons blanc. L'Antrios no és blanc.